Què t'emportes de la UOC? Què me n'emporto de la UOC? A la UOC he estat 10 anys o 9 anys estudiant, molts semestres, molta feina, però me n'emporto molt bons records, molt bones relacions i naturalment he tingut un increment en la feina, una millora laboral i per mi la UOC és la meva segona casa. Jo hi he estat molts anys i he estat molt bé i continuo vinculada perquè m'agrada la UOC. Què ha representat per a tu la UOC tant personalment com professionalment? Com he dit abans, la UOC per mi ha estat una millora important en la meva vida, en la meva feina, en el meu entorn laboral, entre altres coses perquè m'ha permès pujar de categoria i tenir millor càrrec, més reconeixement i fer la feina que realment m'agrada i on me sento a gust. A nivell personal m'ha servit per eixamplar molts horitzons, conèixer molta gent molt diferent, de tenir contactes arreu del món, perquè hem estudiat amb alumnes que n'hi havia a l'Índia, n'hi havia al Brasil, i després perquè si vols pots fer relacions personals. A la UOC, encara que sigui a distància, hi tinc molt bons amics, molt bons professors i continuem trobant-nos ara. Què esperes de UOC Alumni? Doncs poder que cobreixi alguna de les mancances que tenia és què fem els alumnes quan hem acabat, perquè el perfil d'estudiant de la UOC crec que és molt diferent a altres universitats, que tenen un bagatge i un coneixement molt més important del que poden tenir en una universitat de les presencials, i falta que aquesta gent se'n va, i jo crec que d'alguna manera l'alumni ha de permetre que aquesta gent es pugui desenvolupar dintre de la UOC els seus projectes i continuar treballant, potser no amb la seva feina diària, però sí amb els seus hobbies, amb les seves històries, amb les seves diversions, perquè són gent molt i molt interessant, que poden aportar molt a la comunitat.